soc l'Aixa i soc membre de la Revolta. Amb altres associacions de Sant Feliu hem preparat aquest mercat d'intercanvi i venda de segona mà. Ara anirem passejant pel mercat, no? I anirem veient a veure quines són les emocions i les interpretacions que ha fet la gent d'aquest mercat. Anem? Hola Lourdes, què tal? Hola. Com estàs? Sí? Molt bé. Mira, m'agradaria saber què en penses d'aquest projecte del mercat d'intercanvi de segona mà que hem organitzat la Revolta juntament amb altres associacions de Sant Feliu. Jo crec que és una iniciativa molt bona i que Sant Feliu la necessitava, evidentment, perquè en altres llocs ja es du a terme. I crec que s'ha de potenciar, se li ha de donar més publicitat i repetir al llarg de l'any, és evident. Que bé, moltes gràcies, Lourdes. Com esteu? Una mica tímides? No. Què tal, com va la jornada? Molt bé. Ens està acompanyant el dia, que ja és un punt a favor, i molt bé, molt contents. Molt bé. Com a entitat també organitzadora, conjuntament amb la Revolta i com a entitat participant del mercat d'intercanvi de venda de segona mà, què destacaries del mercat? Què és el que més t'està agradant o què... Bueno, doncs m'està agradant l'ambient que s'ha creat, que és un ambient molt participatiu, molt maco, perquè la gent potser no és molt conscient del tema de la reutilització i tot això. I hi ha molta gent que fins i tot pregunta, perquè nosaltres som una entitat que rebem molts objectes de gent de Sant Feliu per poder intercanviar per menjar pels gats. I hi ha molta gent que s'està interessant també de dir què podem fer amb aquestes coses, tal, o sigui, la gent ja té la consciència de dir ho reutilitzo, ho puc donar a algú que ho pot fer servir. I això és important també, de no llançar. Sí. Que bé, moltes gràcies. Ella és l'Anna, que també és membre de la Revolta. Anna, si haguessis de definir el mercat amb una paraula, què se'l ve al cap? No ho sé, m'has pillat molt desprevinguda. M'hauria de pensar, però per ara em quedo que m'està agradant molt la jornada. Crec que per lo que teníem previst està superant amb creus el que volíem aconseguir i la gent ho està rebent molt bé i molt contentes de tota la feina per ara feta i a seguir treballant per millorar. Que bé! Més edicions, no? Perquè, no sé, està sent molt guai. Potser la paraula seria dues paraules, més edicions. Uah, sí, ojalà, perquè també la gent ho demana. Ens ho ha preguntat si hi hauria més edicions o més d'un cop a l'any, potser. Llavors, bueno, tot això s'haurà de valorar. Ho haurem de repensar i repensar. Bueno, continuem. Hola! Què tal? Bon dia, com estem? Què tal, Glòria? Com estàs vivint aquest primer mercat de segona mà? M'agrada molt. Penso que és molt important perquè tens coses a casa que ja no les fas servir i una altra pues, no pot agafar i està bé. A mi m'agrada. Això l'heu de repetir cada any. Teniu ganes de més, llavors us està agradant, no? Que bé, moltes gràcies. Què tal? Bon dia, noies, com esteu? Sí? Com esteu vivint aquest mercat? Us està agradant? Sí, està molt animat. Molt xulo. Destacaríeu alguna cosa del mercat? És la primera edició? Si us agradaria que n'hi haguessin més edicions? Destacaríeu algun punt en concret? Alguna cosa a millorar? Jo penso que hauria de fer-se més vegades i estaria millor cara a la tarda. Cara a la tarda perquè estem al juny i fa una miqueta de calor, no? Però bueno, que bé. I el tema dels valors i tal, que en principi contempla el mercat, què en penseu? Si esteu d'acord, no esteu d'acord? I tant. No, estem molt a favor. Hem de donar una segona vida a les coses perquè al final acumulem sense cap sentit. Ok, moltes gràcies. Vinga, fins ara. Com va la jornada? Molt bé, la veritat, molt bé. Sí? Està venint molta gent interessada en que es facin altres ocasions al mateix mercat, en diferents temporades, i la veritat és que molt bé, molt bé. I què esteu fent, intercanvi o venda de segona mà? No, nosaltres estem fent venda de segona mà, però sí que és veritat que amb algun altre paradista sí que se'ns ha donat l'opció de fer intercanvi. El que passa que per qüestions del gènere que nosaltres teníem, doncs no ha quajat. I pel que veig esteu superorganitzades, o sigui, heu posat aquí uns cartells d'intercanvi, després €1, €2, €3... Sí, nosaltres ens hem juntat 6 persones
i hem portat cadascuna les nostres coses amb un color diferent i ens estem gestionant així entre nosaltres. Molt bé, molt bé. I com valoreu, aquestes persones que heu muntat aquesta parada, el fet de com està muntat el mercat, que no només siguin paradetes, que hi hagi també entitats, que hi hagi la barra, tallers i tot plegat? Home, ho valorem molt guai. Jo penso que potser, al ser la primera vegada, ha tingut poca afluència de gent fins ara, realment, però jo penso que si és una cosa que es va fent així en continu, cridarà moltíssim a la població. Molt bé, moltes gràcies. Doncs fins aquí les entrevistes fetes als paradistes, a la gent que està visitant avui el nostre mercat i només dir-vos que estem molt contentes d'aquesta primera edició, encara queden un parell d'horetes per acabar-la, però això està sent tot un èxit. Volem recordar la importància que té que tots aquells residus que nosaltres generem, la importància de poder-los donar una segona vida i convertir-los en recursos i que des de la Revolta continuarem defensant sempre l'experiència com a forma d'aprenentatge i que res més, que continuem amb el mercat, que us esperem i que esperem que hi hagi moltes més edicions i que li puguem donar molta més vida als nostres residus i convertir-los en recursos. Moltes gràcies!